Bon dia a tothom. A mi m'agradaria compartir la meva visió de la meva vivència de la pandèmia i com l'esperit col·laboratiu i noves formes d'organització ens han permès tirar endavant una tasca nova i sobrevinguda, malgrat tots els elements desfavorables, d'incertesa, de desconeixement, de necessitat d'immediatesa i de necessitat d'adaptació a cada moment. I com el que podria haver estat un neguit i una càrrega, per nosaltres ha pogut ser un plaer i una oportunitat de poder participar i ser útils en moments on quedar-se quiets hagués estat matador. El març del 2020, quan ja havien començat a sortir els primers casos de Covid, vam començar també a veure que això no quedaria en quatre casos aïllats i controlats a l'hospital, i es van començar a fer els primers diagnòstics en PCR a domicili. Aquelles primeres recollides de mostres les va fer el SEM, però passats unes quantes setmanes, per la sobrecàrrega que els hi va representar i tot plegat, es va prendre la decisió que aquest procés l'havia d'entomar l'atenció primària. Des de l'atenció primària es va decidir també que s'organitzarien uns equips mòbils, i a Girona això ho van fer repescant inicialment una infermera i una auxiliar de clínica dels equips on en aquells moments per les restriccions Covid no podien desenvolupar la seva tasca. Amb un cotxe, amb motxilles, com podeu veure, neveres, EPIs i el material de recollida de mostres es anaven movent amunt i avall pel territori fent les PCRs que indicaven el Servei de Vigilància Epidemiològica, i en aquells moments també elles mateixes transportaven les mostres al laboratori perquè poguessin ser processades. Quan sortien amb el cotxe al carrer, el paisatge que es trobaven era ben bé aquest. Carrers buits, persianes de comerços abaixades, tot molt trist i desolador i sobretot molt preocupant. Fèiem en aquell moment entre 15, 30, 45 PCRs com a molt, i ens semblava que eren moltíssimes, les havíem de recollir amb molta dispersió. A poc a poc van anar augmentant el nombre de mostres i vam haver de contractar nous professionals i vam començar a rebre la col·laboració també d'organitzacions com Open Arms, i més endavant també col·laboraríem amb Creu Roja, i vam veure la necessitat de fer-los una acollida i una formació en com posar i treure els EPIs en ordre, com realitzar correctament la tècnica i el procediment, el recanvi de guants. Nosaltres no teníem gaire experiència al traspàs que ens havia fet el SEM, els vídeos formatius i els quatre dies que feia que ens hi dedicàvem, però ho vam fer. Ho vam fer, vam revisar la tècnica i ens vam familiaritzar amb un material que és el que ja veieu que ha sigut el nostre dia a dia. I vam entrar a les residències geriàtriques. Va ser un moment molt difícil, impactant per tothom, per als de les residències geriàtriques, perquè inicialment hi havia la sospita de que nosaltres també podíem ser un foc de contagi per aquelles persones tan vulnerables de centres residencials, penitenciaris, geriàtrics, de grans discapacitats, i per nosaltres perquè ens posàvem a dintre un lloc molt tancat, amb un focus, amb un brot, i ens posàvem en un risc important per després tornar cap a casa amb les nostres famílies. Però això es va normalitzar, sistematitzar, ho vam intentar fer amb seguretat, i realment aquestes reticències han passat ja fa molts dies a la història. Va ser en el context de les residències geriàtriques que el maig del 2020 es va engegar el programa Orfeu per fer el projecte per fer un cribatge de totes les residències i de tots els seus treballadors, i vam estrenar una nova modalitat i ho vam fer. Vam arribar a fer algun dia a Girona 700 PCRs, vam arribar al juny, havíem fet el cribatge, havíem fet 14.000 mostres o més a Girona, 136.000 a tot Catalunya, i teníem un 4% de positivitat. No podem oblidar que aquestes PCRs van ser molt importants per poder frenar les cadenes de contagi en un moment que encara no teníem la vacunació. Vacunació que quan va arribar va ser un bàlsam per a tota la població, però sobretot per les residències geriàtriques on aquella primera onada i segona havien tingut tant d'impacte. I va arribar l'estiu i vam poder carregar una mica de piles i vam tenir un oasi després d'aquell llarg tancament i confinament domiciliari. Diferent, però molt benvingut. I no havíem acabat encara l'estiu, que ja ens vèiem immersos en un altre projecte, els cribatges poblacionals en aquelles poblacions, ciutats, on hi havia més aglomeració de casos. I ens vam haver d'adaptar a un nou procés, a nous espais, ubicacions diferents, poblacions de diferents mides, usuaris diferents també, i tota una sèrie de circumstàncies, però sempre vam tenir la sort de comptar amb els nostres professionals molt disposats, sobretot també els administratius, que ja han destacat els companys, que ens han acompanyat i han sigut una peça clau durant totes les etapes de les unitats mòbils en aquesta pandèmia. Primer,
vam fer els cribatges poblacionals, doncs fent mostres de PCR, però progressivament la sobrecàrrega dels laboratoris va ser molt important i tot i els seus esforços era molt difícil. I gràcies a l'arribada i disponibilitat dels testos antigènics ràpids vam començar a fer aquests cribatges amb els TARS. Vam haver d'adaptar-nos de nou i generar-ho d'una manera diferent, aprendre la tècnica, aprendre a gestionar l'espera d'aquests resultats que havíem d'entregar de forma immediata i aprendre a resoldre també i atendre les necessitats de tota aquesta població. Un altre capítol molt important per les unitats mòbils ha tingut lloc a les escoles, tancades durant tota la primera i segona onada, amb els nens sense escola però segurs a casa. Al setembre del 2020 reobren les portes les escoles amb la il·lusió de poder reemprendre el projecte educatiu i rebre nanos i docents i poder començar, però també amb totes les pors que significaven saber si seria viable portar mascareta tot el dia a classe, saber com gestionaríem quan hi hagués un cas positiu, com gestionaríem el fet de fer les proves en el recinte escolar mateix i gestionar també els neguits de totes les famílies, a més dels propis. Amb els directors de les escoles hem pogut treballar conjuntament per poder arribar a tot i poder fer cribatges en grups de convivència estable, un concepte que fins aquell moment amb prou feines coneixíem o no existia i que l'hem gastat. Hem pogut fer cribatges a escoles senceres perquè hi havia una aglomeració també de casos i ens n'hem sortit amb un mínim d'incidències per poder protegir un segment molt menys vulnerable com és la nostra mainada, però molt sensible per a tots nosaltres. I no ens podem oblidar de les universitats. Fins a l'abril del 2021 no havíem contemplat les universitats en cap dels nostres procediments, però arriba el moment que també hi anem i introduïm noves novetats. Una plataforma informàtica on registrar la presa de mostres i els resultats i també introduïm el test, els cribatges també amb PCR i testos serològics ràpids específics. I una vegada més vam haver d'aprendre una nova tècnica, vam haver d'aprendre a gestionar d'una nova manera tots aquests protocols i adaptar-nos a la manera de fer a la universitat. Va ser molt interessant, van ser nous aprenentatges que ens serviran incorporar-los al nostre fer del dia a dia. Per últim, m'agradaria compartir amb vosaltres el moment de les automostres. Aquestes automostres que no deixaven de ser cribatges poblacionals, però que exigien un treball previ de preparació d'aquests kits que podeu veure per poder fer fàcil que els usuaris es traguessin ells mateixos i amb unes instruccions i tot preparat. Adaptats a espais diferents una vegada més, una altra manera d'organitzar-nos, noves maneres de seguir fent el mateix i poder donar suport a la nostra població. Des de l'inici de la pandèmia hem fet moltes coses. A Girona hem arribat a superar més d'un milió de mostres amb escreix. Alguns dies les 2.500, ens semblava impossible. A Catalunya moltes més. Hem après a treure la pols a la nostra flexibilitat i a la nostra capacitat d'adaptació tant a nous protocols com a escenaris diferents com a moltíssimes altres coses. I hem après a treballar amb perfils professionals com són els auxiliars de clínica, com són els auxiliars administratius, les infermeres i els fisioterapeutes, des de vessants molt diferents de les que estàvem acostumats per arribar aquí i avui i poder destacar amb convicció el valor que aquests perfils professionals han tingut per poder tirar endavant i per poder-nos adaptar l'atenció primària a la necessitat de cada moment epidemiològic. Moltíssimes gràcies.